Però, o sigui, hi ha una cosa, us sí, agrada el principi? Està de puta mare, t'estem dient que et fem una reverència, tio. Jo no seré. Portem el número de la tele. Jordi, tu que t'has pensat? No. Fes una reverència. Perquè no ho he vist. Va, som-hi a segona estrofa. Jo, una pregunta, d'on l'heu tret? No sé, m'han trobat. No ho sé, tira. Maria amb un xupa-xup o alguna cosa així, no? En lugar de la xanxonata deia el xanxon. Una galleta de la mala suerte. Oh! És brutal. Va, acabar de collons, tio. Ets un crac. A veure això, la meva, a veure això. Aquest trosset aquí. Sí, després això. Sonen molt bé, Charlie. Se'ns homes deu renunciar. Aquí, vale. Voleu. Ah! Anem aquí, eh? Voleu la gent disciplinada, d'ànima hipotecada i cega submissió. Passa el temps i la canalla assumeix el deute del progenitor. Desperta d'aquest somni, es mola bé les eines per si cal lluitar. No tinguis por, oh, no tinguis por, la flaire que se'n suma es deu revelaciar. Que quan estàs...